Què ens està passant que no ens sentim al·ludits, no ens sentim al·ludides davant la gran barbaritat que provoca l'estat d'Israel comandat per un general ultraconservador i xenòfob. Per l'amor d'Andreu, que el dolor no ens resulta indiferent i que la mort ens permet haver fet tot el necessari per posicionar-se en contra de les injustícies. Per l'amor d'Andreu, que les injustícies no ens deixen indiferents i que les guerres que encara hi ha al planeta tampoc passen desapercebudes per als nostres ulls, perquè la barbaritat és massa gran com perquè ningú no puga deturar-la. Per l'amor d'Andreu, que el futur no ens resulta indiferent i que puguem entendre els corrents migratoris que provoquen la fugida de tanta gent innocent. Per l'amor d'Andreu, vinga.